estem amb el Joan, el Toto i el Santi, vale? Vinga, a veure, el food talk és això. Té. Un partit de pilota. Mira! Molt bé, vinga. Vale, torna. Un camp de hop. Hop! L'esquerra i tot. Vinga. Molt bé, primer punt. Ara farem el motoret. Hop! Farem aquest que és el que t'he dit de l'alioli. L'alioli. Vale. Molt bé. El pitet. Correcte. Ara és el pitet. A veure, pitet. Pitet. Ui! Bona. Ui! El pitet més maco. Ara, ja! I ara farem el puixament a taula. El pujament aquest és bo. Ui! Bé! Hòstia! Sí, que fa. Ara, quieto, aquí. Aquí la tens! Ara, la tisora. La tisora pel saque. Vale, la tisora. Que bo! Ara farem el petó de la reina. Petó de la reina. Ara! De taula! Ai! Molt bé! Ara. Vinga, xato! El beso de la reina! Aquí. El petó li ha donat, però no ha passat a cap. Mira quin pastorell! Hòstia, ja Al nas! Sí, per això, entre la barbilla i el nas. Mira quin pastorell! Hòstia, ja Al nas! Ara! Sí! La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.